Festival de la Solidaritat. Nakba Palestina 2012. Rim Banna. Vine a gaudir amb la gran artista. Rim Banna. La veu de Palestina, una veu excepcional. Apunteu el dissabte 12 de maig a les 21 hores al Casino de l'Aliança del Poble Nou. Rambla del Poble Nou, 42, Barcelona. Vine a commemorar la Nakba amb la família i els amics. Recorda, Rim Banna a Barcelona. Solidaritza't amb la causa de Palestina.